Com a vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència, Josep Maria Coromines ha valorat la imputació del president Mas, la vicepresidenta Ortega i la consellera Rigau per l'organització del 9-N. Coromines ha dit sentir-se indignat i ha assegurat que els que utilitzen les lleis estan equivocats. La reacció és indignació, indignació perquè crec que un acte en el que participen més de 2 milions de persones, que només és anar a unes urnes i expressar una opinió, mai pot ser il·legal. Si és il·legal és que l'equivocació està doncs, en les lleis i en les constitucions, o sobretot en qui utilitza aquestes lleis i aquestes constitucions com una arma en contra de l'opinió dels ciutadans. Per tant, mai pot ser il·legal ara imputar el president Mas, fer-ho en aquest moment amb la mala idea de, a més, de cridar-lo a declarar en el dia del 75 aniversari de l'afusellament del president Companys. Crec que tot això és un pas més en aquesta mala gestió de la qüestió catalana, per dir-ho així, no? I que ens dona més raons encara per continuar defensant la independència, la separació, la desconnexió d'Espanya, perquè Espanya ni ens entén ni ens vol, o per almenys els dirigents d'Espanya que hi ha en aquests moments ni ens entenen, ni ens volen, ni fan res per intentar trobar-hi una solució.